gràcies. I ara anem a parlar de cinema. Demà divendres s'estrena al Cinema d'Espanya la nova comèdia d'Adam Sandler, Niños Grandes. I fins a Mallorca s'han desplaçat els actors principals del film per fer-ne la presentació. Niños Grandes és la nova comèdia familiar protagonitzada per Adam Sandler. Amb ell comparteixen cartell actors de la talla de Chris Rock o Salma Hayek. La pel·lícula ens conta la història d'un grup d'amics, la mort de l'antic entrenador dels quals els torna a unir després de 30 anys. Cada un tindrà la seva família i els seus problemes derivats. Els actors han vingut a Mallorca per presentar la pel·lícula. La mexicana Salma Hayek no ha pogut venir per una lesió a la cama, tot i que els seus companys de repartiment tenen una teoria. And I don't think she knows everything in her house. She tripped over something. Per als actors no ha estat gaire difícil semblar vells amics a la pantalla perquè pràcticament comparteixen aquesta amistat a la vida real. Un altre punt no gaire difícil d'aconseguir va ser el paper d'home de la casa per part de l'actor Chris Rock. I'm good with it. I got no problem cooking and I do it in my normal life anyway. Niños Grandes és un film del qual poden gaudir tant grans com petits. Una alternativa pels qui cerquen escapar de la calor a l'ombra d'una sala de cinema. S'estrena demà, 30 de juliol. Niños Grandes.